Continuem amb les entrevistes als representants dels grups municipals que conformen la Corporació Municipal de Gandia, coincidint amb el primer any de legislatura. Avui estem amb el representant del Partit Popular, el seu portaveu principal és Guillermo Barber. Bona vesprada, Guillermo. Bona vesprada. Què tal este primer any de legislatura? Pues una miqueta intens, i veritat és que molt intens, perquè jo havia desenvolupat moltes responsabilitats dins de... des del grup popular i en el govern, tant en el govern com en l'oposició, però mai havia estat portaveu, per tant ha sigut una experiència, està sent una experiència molt enriquidora i molt positiva. I també, no sé si inesperada per a Guillermo Barber en este moment, sobretot tenint en compte el lloc que ocupava en la llista, el rol que se li havia assignat des del partit. Sí, inesperada ho va ser, des de luego, perquè, a veure, jo encara que he estat els últims 8 anys he estat de regidor, però jo la meva tasca la desenvolupava en València, estava en la Diputació de València. Els primers 4 anys vaig estar de diputat i després me vaig quedar en la Diputació. Entonces, clar, jo així en Gandia, que és el meu poble, on visc, on mai he deixat de viure, on he criat, on tinc la meva família, ja que sempre he estat així, però jo la meva tasca la desenvolupava per tota la província de València, no? Per tant, sí que va ser una miqueta inesperat, entre altres coses perquè, bueno, uno quan se presenta a unes eleccions, jo anava al nou, no? Però nosaltres, si jo me presentava en una llista, teníem l'esperança, no?, d'obtindre i la creença d'obtindre un bon resultat o d'alcançar el govern d'esta ciutat. Teníem la ferma creença i esperança de poder lograr un bon resultat per a poder lograr el govern d'esta ciutat. Considero que teníem un molt bon candidat, que teníem un molt bon equip, que s'havia fet una tasca d'oposició molt bona i des de luego, bueno, teníem tots els ingredients, el que passa que al final no va poder ser i per això ens vam tindre que reinventar, no?, aquesta paraula que s'utilitzava fa uns anys, el reinventar-se, doncs ens vam haver de reinventar i finalment em vam fer a mi, a lo millor per persona amb més experiència, em vam fer portaveu. I al fil del que acaba de comentar, què fa mal el PP en Gandia, parlem en eleccions municipals, o què fa bé el PSPB en aquest cas i que va en detriment dels resultats del Partit Popular? Es començaré per l'últim, no? Què fa bé el Partit Socialista? Doncs, bueno, tindre un control... Bueno, fa bé, és una cosa que jo critique, però, des de luego, el Partit Socialista té una tela d'aranya, jo ho dic així sempre i obertament, té una tela d'aranya establerta en aquesta ciutat que és molt difícil de trencar. Són 40 anys de govern del Partit Socialista de Compromís, és un règim, Franco va durar 40 anys i és el mateix que de moment, fins a les pròximes eleccions i que parlen els ciutadans, doncs bé, tindrem en la nostra ciutat. I veritat és que el Partit Socialista de Compromís està molt assentat en tots els estaments d'esta ciutat, molt. No deixa... El Partit Socialista té les seues redes molt ben canalitzades en totes les capes socials i polítiques d'esta ciutat. Això és el que estratègicament fa bé, és una cosa que jo critique perquè jo no crec en aquest intervencionisme tan pur i dur que l'únic objectiu és això, mantindre's 40 anys en... L'intervencionisme del Partit Socialista, el clavar-se i l'aprofundir-se tant en les capes socials, no ho fan per preocupar-se dels problemes reals dels ciutadans, sinó ho fan per mantenir-se en el poder, que és el que jo critique. Però n'hi ha que reconèixer que estratègicament, com a partit que vol guanyar unes eleccions, que vol governar, doncs ho fan molt bé, perquè des de luego està ahí, i els ciutadans han parlat. Què ha fet mal el Partit Popular per a que només de 40 anys, només 4... Bueno, la veritat és que només 4 hem governat. Jo vull recordar que el Partit Popular ha guanyat moltes eleccions locals, moltes. El que passa és que mai ha tingut una majoria absoluta fins a l'arribada d'Arturo Torró. Sí que és cert que Gandia jo considero i crec que és una ciutat moderada, sociològicament de centre-dreta. El que passa és que n'hi ha que reconèixer que potser els partits de centre-dreta o principalment el meu partit, el Partit Popular, no hem sabut arreplegar les demandes del que estava demanant-nos la gent. I ha de ser així perquè és evident, si no haver governat més anys. Encara que
quan vam fer a Diana, n'hi ha que recordar que després de la majoria absoluta 2011-2015, en les eleccions de 2015, Arturo Torró i l'equip que l'acompanyàvem vam traure 12 regidors i ens vam quedar a 400 vots de la majoria absoluta, és a dir, en un moment que va ser molt convuls per al Partit Popular, on saltaven moltíssims casos de corrupció i de lo que no era corrupció, però n'hi havia un sentiment molt d'hastió, no?, cap al Partit Popular, i encara així, en ple tsunami en contra del Partit Popular, quasi traguem una segona majoria absoluta. Un pacte antinatura que li va donar l'alcaldia a qui pitjor resultat havia tret en la història del Partit Socialista, que era Diana Morant, i d'ahir a ministra. El Partit Popular tampoc ha reivindicat en excés ni tampoc amb excessiva eufòria aquesta legislatura de govern, l'única legislatura de govern que ha tingut així a la ciutat de Gandia a l'època de Torró. Almenys dona la impressió que no tot el Partit Popular la reivindica amb la mateixa alegria. Bé, jo la reivindiqué, anem a veure, jo per a mi van ser 4 anys... Vostè formava part. Sí, sí, jo formava part, per supost, i jo estic molt orgullós i de veres que la recorden en molt bons records, perquè la gent volia un canvi, la gent volia un canvi. El que passa és que jo me sent molt orgullós d'haver format part d'aquest equip que va lograr la majoria absoluta i que quasi la revalidem. El que passa és que després de tants anys de Partit Socialista, jo ara en el temps sí que veig que potser ens vam anticipar, vam tractar de fer moltes coses que no vam explicar bé. A veure, el Partit Socialista ho fa al revés, primer ho explica i després... Per exemple, què no van explicar bé? Doncs no vam explicar bé la nostra relació amb els bancs, no? O sigui, i els bancs, jo vull recordar que se mos denuncia, nosaltres teníem una sèrie de conversacions amb els bancs perquè Gandia no podia assumir tot el deute que teníem heretat. No vam explicar aquesta renegociació amb els bancs, que jo vull dir a la gent que ningú banc mos va denunciar, va ser el Partit Socialista, perquè qui ens va denunciar i que se van declarar aquests pressupostos il·legals. Pressupostos il·legals que després Diana Morant va estar treballant en ells més d'un any. Ojo! És a dir, ells van arribar al govern de la ciutat criticant que els pressupostos havien sigut declarats il·legals i, sin embargo, Diana Morant, hasta l'any, no va fer els seus pressupostos. Clar, ahir teníem un ministeri que era molt rigorós, teníem una vicepresidenta, que era Soraya Sáenz de Santa María, que feia un marcatge molt als municipis i estàvem molt encorsetats, però nosaltres estàvem dins d'una negociació en les entitats bancàries i ho havíem lograt. Què no vam explicar bé? El tema del deute. És a dir, jo he sentit a tots els membres del Partit Socialista, cada un te diu una xifra. Diana Morant diu una xifra, és que no s'ho creuen ni ell. El que passa és que l'estratègia del Partit Socialista, que li funciona molt bé, és repetir una mentira 1.000 vegades perquè sigui la veritat. Quan diuen, és que el PP dejó, jo he sentit que hasta hem deixat 200 milions d'euros de deute. Això no s'ho creuen, no s'ho creuen ni ells. Nosaltres el que assumim som el segon pla de pagament que se van quedar 33 milions, però perquè no ens va donar temps. El segon pla de pagos que va treure l'Estat eren 32 milions d'euros, però no ni 140, ni 170, ni 200, ni les barbaritats que havien dit. N'hi ha que recordar que nosaltres vam entrar i teníem 5 empreses públiques, 5 empreses públiques que l'únic que generava eren deutes, no tenien ingressos. Nosaltres d'aixes 5 les vam tancar i vam deixar una. Per tant, jo crec que en matèria econòmica no vam comunicar tot el bé que hauríem d'haver comunicat a la gent. Estem ara en una nova legislatura, han passat els anys. Com veu la situació ara mateix? La situació és que és prou complexa. La ciutat de Gandia, el govern de la ciutat ens vol fer creure que vivim una realitat virtual. Gandia és una ciutat que continuem amb els mateixos problemes que fa 40 anys. És a dir, Gandia és un infern fiscal, paguem els impostos més altos, més alts de la Comunitat Valenciana. Algú diuen que de municipis del nostre semblant a nivell d'Espanya. Estan pujant les tarifes pràcticament tots els anys. Ara acaben de pujar els preus de la UPG, els pàrquings. Gandia és una ciutat que té un potencial magnífic,
però que des de luego en el govern de Partit Socialista i Compromís no ho tiren endavant. En matèria urbanística, més de lo mismo, tenim Sancho Llop, una ciutat d'oportunitats, un espai d'oportunitats, que n'hi ha que recordar que portem més de 20 anys per acabar aquesta urbanització, que per culpa del govern de Partit Socialista i Compromís han arruïnat a gent, gent que tenia ahir els seus terrenos, els seus solars, per les elevadíssimes cotes d'urbanització, i fa 20 anys que això se tenia que haver resolt i ahir està Sancho Llop parat. Però és que els mateixos problemes estan en Marxuquera. En Molló 3 vam anar a escoltar els veïns farà unes setmanes i veritat és que és un verdader despropòsit. O Kentucky, o Marenys, n'hi ha, o l'últim que ha eixit, la urbanització de Roig de Corella, on per un problema de retassació ara hem de pagar els ciutadans de Gandia per una sentència judicial més de 700.000 euros. 700.000 euros de retassació. És que l'Ajuntament de Gandia en matèria urbanística ho ha fet molt mal, molt mal. També hem perdut moltes oportunitats. Oliva, a la que jo admiro en aquest aspecte, té dues entrades i eixides a l'autopista. Nosaltres no tenim accés sud a la platja de Gandia. No tenim un accés nord a la platja de Gandia. El Cercanías és ridícul. Tenim una ministra que s'assenta en el Consell de Ministres al costat del ministre Òscar Puente, al costat de Pedro Sánchez, i, sin embargo, el Cercanías és un despropòsit. La CB60, ja ho han vist els ciutadans. PSOE i Compromís, uno diu una cosa i un altre una altra. És un verdader despropòsit. Jo crec que hem perdut moltes oportunitats. El port de Gandia està mort de risa. El port. Ens havien promès una estació marítima, cada Fitur ens prometen que van a venir cruceros, que van a venir barcos a Eivissa, però res de res. Per tant, jo considero que Gandia està perdent moltíssimes, moltíssimes oportunitats en un govern que l'únic que es preocupa és per el seu benestar i no per el de la ciutadania. La situació en aquesta legislatura és la de Gandia, en aquest cas amb un govern PSOE Compromís, que és pràcticament una illa entre les grans ciutats de la Comunitat Valenciana i les grans administracions que estan controlades i amb govern del seu partit, del Partit Popular. No sé, aquesta situació com l'està vivint? Bé, doncs sí que és cert que, anem a veure, a nivell polític veiem com... Jo és que soc un ferm creient del bipartidisme, perquè al fi i al cap és el que demostra que funciona. Avui en dia Compromís és... Avui en dia no, la història ho diu. Compromís és el pagafantes del Partit Socialista, és la muletilla i veiem com legislatura tras legislatura el PSOE maltracta moltíssim a Compromís. Jo no li desitjo ningú mal personal a Compromís, però polític tots, no? O sigui, no m'agradaria que guanyaren ni que continuaren governant, no? Perquè ells porten per davant la ideologia, no els problemes dels ciutadans. Però a nivell polític n'hi ha que reconèixer que ho tenen ben assentat. Compromís és la muletilla, el pagafantes, el primo tonto que sempre apoya el Partit Socialista sense demanar res més a canvi. I aquest govern, Generalitat, Diputació amb el Partit Popular, beneficis per a Gandia, suposo. Bé, doncs només vaig a fer, ara que estem en el primer any de legislatura, he fet una xocoteta d'introducció, perquè n'hi ha moltíssimes coses de deficiències que el govern del Partit Socialista i Compromís no han resolt en la ciutat de Gandia. Però jo poso els dos exemples. Què ha fet Carlos Mazón i el Partit Popular en la Generalitat Valenciana en aquest any? En primer lloc, una aposta decidida per la CB60, per la infraestructura tan necessària per a Gandia i per a la Safor. Licitar el tramvia Gandia, el contracte, el que serà el projecte del tramvia Gandia-Oliva-Dénia. Ha posat en marxa ja el centre sociosanitari Roig de Corella. El Roig de Corella. Veurem, perquè ahir ho va dir el president Mazón, què passarà en els consultoris auxiliars, encara no n'hi ha una decisió presa, però veurem. Consultoris que jo vull recordar que el senyor Prieto, la senyora Liduvina Gil, sabien que anaven a tancar-los i ho van ocultar, perquè ho sabien, perquè la planificació del tancament
del consultorio auxiliar de Beniapa. Però se li ha vist incòmode al Partit Popular de Gandia en este assumpte? No, en absolut. Nosaltres lo que reivindiquem... Quan dic se li ha vist incòmode, em referís en la gestió d'este assumpte. De fet, van votar a favor en el passat mes de setembre d'una moció des de l'Ajuntament demanant que no se tancaren. Sí. Ara s'han vist desmarcat un poc. No sé si s'han vist sobrepassats per tot el que s'ha generat al voltant. M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè moltes vegades les discussions que fem en el plenari després no arriben a la ciutadania. El grup popular apoya des del minut zero i fins a l'últim minut que els consultoris auxiliars de Beniapa i de Benipescar se mantinguin oberts. I així, en la primera moció que va eixir, nosaltres ens vam adherir perquè no se voten. Ara bé, el que no vaig a fer, que si Compromís vol fer de pagar fantes del Partit Socialista, que ho faci, és el seu problema. Però el Partit Popular de Gandia no va a blanquejar la mala gestió de Prieto i de la senyora Liduvina Gil en aquest aspecte. Qui va planificar el tancament del consultori de Beniapa i de Benipescar va ser el Partit Socialista. Qui ho va firmar, qui va fer tota la planificació, el Botànic. I això ho sabia el senyor Prieto, que va dir, si això passa m'encadenaré, jo encara no l'he vist encadenat, ni crec que se vaig encadenar-se. I això ho sabia la senyora Liduvina Gil. Ho sabien i ho van callar, i ho han callat. I ara, doncs, bueno, estan menjant una miqueta a la vesprà a veure si traien un rèdit polític. Però per això m'agrada que haver tingut l'oportunitat d'explicar-ho, perquè des de luego, qui ho va planificar va ser el Botànic i el Partit Popular, doncs, bueno, ara s'ha trobat una situació que van a estudiar què fer-se. Lo seu, i des del Partit Popular de Gandia, nosaltres, així ho hem manifestat pública i privadament, nosaltres estem, de fet, jo vaig anar a la Junta de Districte de Beniapa i així ho vaig defendre, jo estic a favor que se mantinguin oberts. Ara bé, n'hi ha que tindre en compte que aquests dos locals són de l'Ajuntament, no de la Generalitat, i els usuaris estan, aquests locals donen, perdó per l'expressió, agonia. No tenen ventilació, estan fets, la brutícia està tot desordenat. Jo tinguera que portar a un familiar, li recomanara que no anara, perquè no són accessibles, no tenen ventilació. I això és culpa, només té dos culpables, el senyor Prieto i la senyora Liduvina Gil. Un l'alcalde i un altre la regidora de Sanitat. I d'això no diuen res, d'això no diuen res. No diuen que aquests dos consultoris donen agonia. I ara va fer-se un nou espai sanitari on la gent anirà i n'hi haurà els seus seients adequats, el seu personal sanitari, el seu aire condicionat, la seva maquinària. Això són dos despatxos que estan fets una calamitat i ahir està atendent-se la gent i el senyor alcalde, el senyor Prieto, no ha dit absolutament res. Com està el PP de Gandia? Bueno, bé, a veure, doncs ara contents perquè hem guanyat les últimes eleccions europees. Encara que considerem que el PSOE ha aguantat el tiró, és cert, ha aguantat el tiró, però nosaltres considerem, i tinguent en compte que la participació en les eleccions europees sempre és inferior a unes locals, doncs nosaltres hem obtès 9.800 vots en una participació d'un 50% i escaig, el que significa és que tenim un sol molt bo, un sol molt bo i ens dona molta esperança per a, si fem les coses bé, tratar d'alcançar el govern d'esta ciutat les pròximes eleccions, que és el nostre objectiu. I per què volem governar la ciutat de Gandia? Molt senzill, perquè pensem que ho podem fer molt millor que ho ha fet Partit Socialista i Compromís. Ha parlat de la marca PP en Gandia. Sí, ara parla del partit del PP en Gandia. Ha sigut un any, vostè qualificava el seu primer any com a intens, per al PP de Gandia, intens i convuls, amb eixides, entrades i rumors. Sí, bueno, rumors, sí, si no n'hi ha rumor, el rumor és l'antesala de la notícia, això dieu sempre els periodistes, però sí, veritat és que ha sigut un any intens i convuls, moltes vegades més convuls que intens, no? Però se va presentar Juan Carlos Moragues, no va alcançar l'alcaldia d'esta ciutat, no podia dedicar-li, al no dedicar-se a la ciutat de Gandia, ahir té una feina que li absorbeix molt, i l'home va ser honrat, no? Al no poder dedicar-li tot el temps que ell volia a la seva ciutat, doncs va decidir abandonar l'acte de regidor, no? Jo sé que va ser una decisió molt meditada,
molt difícil per a ell, que jo la respalde perquè jo l'estime, però jo crec que va ser honrat en ell i en el partit, no? I en la ciutat de Gandia. Si no me puc dedicar al 100%, pues me ho deixe. Esa eixida després va vindre acompanyada pues, de que el president del Partit Popular i diputat autonòmic, Víctor Soler, el va fer membre de la Mesa de les Corts i una altra companya, Cristina Moreno, que la va fer secretària autonòmica de Turisme. Entonces, bueno, ha sigut un any pues, una miqueta de readaptar-nos, redibuixar una miqueta les responsabilitats del grup, però bueno, estem treballant amb molta intensitat, estem posant tota la carn en l'assador, com se diu col·loquialment, per a tractar de que, pues bueno, a lo millor aquestes dos xocotetes ausències en el dia a dia no se noten, i jo crec que estem logrant-ho. També he de reconèixer que tant Víctor com Cristina, sempre i quan no tenen responsabilitats pues, del seu càrrec, estan en la nostra ciutat. El dissabte passat està en el sopar de Corea. Vull dir jo que nosaltres, este grup té una màxima, que és nosaltres no esperem a que els problemes mos vinguin o els ciutadans mos vinguin al despatx, nosaltres ixim a buscar-los. No? I jo crec que aquesta màxima que estem fent des del grup popular en aquesta legislatura està portant-se endavant, inclús en Víctor i en Cristina, que les seues tasques el dia a dia impedeixen que estiguin així, però estem aconseguint-ho. El PP també ha de plantejar-se el futur de cara allà a futures eleccions i legislatures. En quin punt està aquesta gestació de l'equip que ha de liderar el partit en les pròximes eleccions? Tinc que ser-li honrat i tinc que reconèixer que ho desconec. Vostè, a esta casa, li va fer una entrevista en motiu de la convenció al secretari general del Partit Popular de la Comunitat Valenciana i va dir que sí, que havien posat el punt de mira, que el PPCV havia posat el punt de mira en Gandia. Això és positiu, això mai pot ser negatiu. Entonces, jo crec que una de les bases, i ho enllace en una de les primeres preguntes, una de les receptes que necessita el Partit Popular per alcançar l'alcaldia d'esta ciutat és la unitat. Jo recordo, era una frase que Arturo Torró ho dia i el meu benvolgut Josemi Villar, que estava amb nosaltres, dia, el PP tiene que ser como las muñecas de Fomosa, ir todas cogiditas y llegar. Pues si el PP de Gandia de forma unànime treballa en conjunt colze a colze, és molt difícil que no tinga resultats. Però aquesta unitat se pot treballar si ve un designi des de fora? Bueno, estamos en ello. Estamos en ello, clar que se pot treballar. O sigui, n'hi ha hagut certa unitat en el nomenament de Juan Carlos Moragues, el que passa és que n'hi haurà uns factors... Bueno, no tots pensen igual, no? Però van influir uns factors que només van impedir que alcançarem els resultats que volíem, però jo crec que avui en dia l'equip de gent que està dona per a que... Jo crec que l'interès per Gandia ha d'estar per damunt de l'interès personal, particular i inclús de partit. Entonces, així tenim que, en el moment que se pense o que la gent del partit decidisca qui vol que encapçale o que dirigisca este partit, siga qui siga, crec que tenim que anar tots a una i així. Per què? Perquè Gandia està per davant de tot. Gandia, jo ho utilitzo moltes vegades, Gandia, el primer, i és cert, jo soc un ferm creient de la ciutat de Gandia, en escut així me considero de Gandia, me conegueu tots que he anat als mitjans de comunicació molts anys, i Gandia té que estar per damunt de tot, damunt de les aspiracions personals i damunt del partit. Guillermo Barber està en la terna, també? No lo sé. Postula? No, postularme no, ja li dic que no. Si estoy en la terna, no lo sé, lo desconozco. A mí... ¿Y si le proposen de cara al futuro? Si proposaren, pues bueno, es algo que tendría que pensar, valorar, hablar en la nueva familia, en cara que yo le digo que yo mai le diría que no a Gandia. Els regidors del PP que ara mateix ostenten aquesta representació major, en el cas del president Víctor Soler, de la secretària autonòmica de Turisme, que ha de decidir si se'n va al Congrés dels Diputats o si continua en aquesta responsabilitat, poden compatibilitzar la tasca de regidors
amb aquestes responsabilitats majors. Sí. Han de, en aquest cas, prioritzar en Gandia, igual que acaba de dir vostè? A veure, estan fent-ho i estan demostrant-ho, és a dir, tant Víctor com Cristina, quan no tenen una reunió molt important, estan en la ciutat a nivell... No han perdut, això és algo objectiu, perquè se pot veure en les seues redes socials, no han perdut per a res el pols de la ciutat. Sí que no han anat algunes assistències de plenaris, de comissions... Per coincidir, sí, però no han perdut el pols de la ciutat. Jo crec que potser un no pot anar per una qüestió determinada, puntual, un pleno, una comissió, però jo crec que uno el que no pot perdre mai és el pols de la ciutat i en aquest cas li puc dir que ni Víctor ni Cristina han perdut el pols de la ciutat. Ja per últim, els resultats de les últimes europees, els resultats, per exemple, de les generals de juliol d'ara fa un any, donen una configuració, si s'extrapolarem a resultats municipals, sempre hi hauria un govern de centre-dreta en Gandia, cosa que, com ja hem parlat abans, no passa habitualment en les eleccions municipals. Però sí que és cert que es veu molt consolidat ara al partit de Vox. No sé si això li està donant unes esperances al PP d'aconseguir aquesta suma que en les municipals se li resisteix. A veure, jo li ho he dit antes, jo crec que en el bipartidisme, jo estic en un partit que és guanyador, que és el Partit Popular, i la meva aspiració és guanyar. Però de moment el que més creix, en aquest cas, és Vox, i això són xifres que estan ahí. Ara bé, tan lícit és guanyar per majoria absoluta com en una suma de vots. Veritat és que Vox en Gandia, no és per res, ho reconeixen fins al propi PSOE i fins al propi Compromís, és un partit que està definint-se una miqueta per la moderació. Sí que és competència directa nostra, però jo què li tinc que dir? Jo vull que el Partit Popular guanyi les eleccions per una majoria suficient per a poder alcançar el govern de la ciutat. El que em sap mal és quan es presenten projectes que n'hi ha alguna mà negra per ahir que presenta projectes que precisament són de centre-dreta i que al final al Partit Popular ens lleven 1.000 i escaig vots que serien fonamentals. Això és el que sap mal. Vox és un partit que, conforme tu has dit, té una representació, va estar a punt de treure dos regidors aquesta legislatura, si no haven tingut uns problemes interns. I bé, jo què tinc que dir-li? Que a pesar que el partit, i jo crec que el Partit Popular, té que per si sol alcançar el govern d'aquesta ciutat, doncs bé, jo en aquest aspecte soc molt pràctic, no? Mentre la suma dona, que no hi ha cap problema. El que jo no entenc és que critiquen que la suma va els que llevan 40 anys sumant. Això és incomprensible, no? I que intenten utilitzar l'aport de la gent. A nivell local, jo crec que les batalles ideològiques i tant de partit, jo crec que se difuminen una miqueta i en el cas de Gandia, en aquesta legislatura, està demostrant-se, inclús en el senyor Millet, que està demostrant-se una persona prou moderada. I poso un exemple. Quan fem les concentracions de les víctimes masclistes, ell assisteix. Cosa que, potser, en altres llocs el seu partit no assisteix. Vull dir que a nivell local, a nivell de Gandia, ens preocupa, jo crec que estem tots molt més preocupats per el ciutadà, per els problemes dels ciutadans, més que per portar una ideologia, que per supost la tenim i la defensarem, però la primera preocupació ha de ser els ciutadans. Guillermo Barber, portaveu del Partit Popular de Gandia, moltíssimes gràcies i molta sort. Un plaer, i sempre a la vostra disposició i donar-vos les gràcies de veritat.